Guingueta d'Àneu. Temps desordenat, impropi d'un mes de juny. Fred, molt fred, núvols baixos i densos, xàfecs intensos, intermitents. Sortim de Barcelona a les 12 tocades i seguim punt per punt l'itinerari que ens ha traçat en Ferran Rella. Igualada, Cervera, Tàrrega, Agramunt, Artesa de Segre, el port de Comiols, aspre i inacabable, i Tremp, on hem parat a dinar. Pels voltants de Cervera hem començat a veure el sol, i a partir de Tremp ha canviat no sols el temps, sinó també el paisatge. Hem vorejat l'embassament de Sant Antoni fins a la Pobla, i pel congost del Collegats hem entrat en un pallars sobirà esplèndid de colors. Gerri de la Sal, Sort, Rialp, Llavorsí, Escaló, la Guingueta. Paisatge tòpic quasi suís. Construccions de pedra vista, grans mecanos elèctrics, teulades que brillen contra un sol morer. La Guingueta, on hem trobat ja en Blanco i en Rella, aquest, amb el seu aire desbordant i encomanadís, no és sinó un conjunt de 4 cases i hotels, sobretot hotels, partit per la clenxa de la carretera del port de la Benaigua, amb un riu o embassament paral·lel i amb muntanyes de manual a un costat i l'altre. Hem estat els primers, i per omplir el sac de l'espera hem travessat el petit pont de fusta que uneix Can Poldo amb el bosc i hem explorat el curs del riu o embassament sense objectiu i sense presses. Panells de prada verda, vaques removent records i algun pescador aïllat. Només de tant en tant un soroll llunyà magnificat pel silenci que ens venia del bosc o de la carretera. Tot plegat, més que romàntic, rococó. He pensat en les porcellanes vieneses, en el noi moratín o en la pintura de Watteau. Quan hem tornat a Can Poldo ja havia arribat pràcticament tothom. En Joaquim Vilà i Folch, càlid, irònic i discret, en Feliu Formosa, adust i entoxolat, en Jordi Teixidor, a mig camí de la bohèmia i del compromís, l'Isidor Cònsul, actiu i tossut, gran ordinador de jugades d'escacs, en Guillem Jordi Graells, com si encara fos a l'Autònoma, obert i alhora tancat, en Miquel Gibert i tutti quanti, alguns amb senyora, i en Vilà, a més, amb la seva tropa de còmics.